Web Commonan. A veure, aquí estem amb en Pep, que malament no haguem pogut pescar, ja ho tenia preparat. I això que hem vingut a coi la verdura ben fresca a cap seus amics, en Joan i en Maria. En Pep, i aquesta recepta, que se diu? Bueno, això, la recepta, no sé quin nom li hem de posar, però això, verdurà els torrats, que no se n'estens ara, això és això, fruit a fora tens. És un privilegi, això. Sí. Ara, en canvi, que la massa de potera, no, que la massa de potera... Es estens. N'hi ha molt poquets, i són molt apreciats, però, vaja. I hi posarem verdura, que això fa torrada. I ho acompanyarem amb un picadillo. Això t'anava a dir. I picadillo... Està compost d'una sèrie de coses. La primera de tot és ceba torrada, que és molt aromàtica, i tomàtica torrada. Llavors és un poquet d'herba sana, un poquet de tomillo, un poc de moradors... No és raro que sigui bo. I un ratxet de... de conyac. De, a l'ou. Sí, no, bé. Això que és el secretet. En coneixement, en sí, coneixement. Eh? Sal, prebabó i un ratxet de vinagre. Començarem a posar això. Sí, sí, sí. Això... I a tu qui te m'ha ensenyat a fer totes aquestes coses? No, bueno... És a... Jo som molt... d'això, mir molt com he de fer i... M'ho imagino, oi, quin quilomera més guapo, saps? I, a més, i que diu, se fan guanyar en el lleure, que si no cuinam, no podem menjar, de vegades. Si un és tot sol, s'ha d'arreglar, o no? Si cal que no li cuina per ell. Els quilomars tenen un secret. Sí, no ho feia. Per torrar, això té sal i prebabó. Sí. Els quilomars no s'hi pot posar, no va bé posar-hi sal. No han de parar-ne. Perquè torna fart el quilomar. Això perquè... necessita molt per caure, no? No, això... Aviat estirar. Aviat. No ho poden deixar molt de mans, no? Uau, quin colorat. A fer feina no sé si te puc ajudar molt, però a menjar sí, no? No, és que jo m'agrada que me mirin quan faig les coses... Ah! I que no me critiquin, perquè si una quan te diuen no ho fas ben, això, dius, ara hem de preparar un ratxet d'oli per damunt. Tu lo cagui, també. Un ratxet d'oli. Jo crec que quan un critica aquestes coses, és d'enveja que té. Però n'hi ha, Toni, n'hi ha, que passen gust de dir, això no ho has fet bé, no ho veus, això fel. Bé, ja és que passen gust de criticar i nosaltres passen gust de menjar. Ja saps què dic, que quan... xerren de jo, no xerren dels altres. Exacte. I en fi. Uau. Ja està, això, Pep. Ja m'ho pareix que sí, Toni. Fa bona cara, això, no? Posa damunt per amunt i salta per avall. Sí. No, i ara... Si no, se farà en contrari. I ha d'haver gros, no sé si posa-lo aquí enmig. Espera. Així com tu vulguis, tu ets aquí... estimant, en això. Ho veus, aquest, de gros. Sí. Molt bé. Ara hi posarem un poquet d'oli per damunt. Acabarà de confitar, o no? Oli d'oliva. Això que és el toque des cuiner, diguem. Jo sé que pasteu Pablo els agrada un poquet picant. Molts agrada tot això. I jo també m'agrada molt el picant. Pensa que jo no ho entenc. I en la cuera... Li has de repartir un poc. Cadascú a dins del seu plat se posarà un poquet, perquè ara aquí no hi ha, perquè aquesta bandeja mos ha tornat petita. Més petita que tornaràs d'aquí una estona. Petita, hòstia, hi ha molt de menjar. Sí. Però jo tinc molta llana, no he berenat. Això t'anava a dir, ara que me deixes tastar, o no? Vaja, tastes el bo si que sí, vulguis. I no trobaràs el gust. Ara almenys és per tot el lo, després menjar. És boníssim. Després en menjarem més. Ara anirem cap a la taula. Tot això que heu vist en aquest programa, en exclusiva per internet, vos ha agradat? Heu de marcar, així m'agrada. I si vos voleu subscriure, ho heu de fer aquí, en aquest racó. Vinga, pitjau, tot d'una. Adéu. Quina cosa, quin berenar més... Tu dus això i jo duré això altre... Jo me'n vaig... ben satisfet. Ja puc anar cap a camí, vaixi. Pensa que l'hem dut les verdures, jove. I la pasta. Vinga, anem-hi. Molt bé. Què passa?